principi parlàvem més des d'un punt de vista econòmic, no? I últimament hem anat incorporant altres factors de desigualtat, no? Com és la justícia climàtica, la desigualtat de gènere, la diversitat religiosa, no? Hem anat incorporant més des de la perspectiva cultural tot allò que també genera desigualtat i que no és només econòmic. Que el sistema patriarcal hem de pensar que és absolutament global i també i que s'expressa de formes molt diferents depenent de la cultura i del país, no? Però que també ens afecta aquí, no? Llavors, aquesta mirada de justícia global és també això, no? Responsabilitzar-nos de la nostra mirada colonial, no? Pensar que estem en una situació privilegiada en el món i que no som conscients moltes vegades de que estem donant lliçons o dient com han de resistir a les poblacions o les dones, etc. No? Estem reproduint unes relacions de poder envers les dones d'altres països. No? Parlar de justícia global és parlar de millorar les condicions de vida de les persones que pateixen aquest sistema que genera exclusió aquí i arreu, però no només les condicions materials i econòmiques, sinó també totes aquelles que garanteixen la plena dignitat de la persona, no? I que fomenten, a més, la participació i l'empoderament de la gent. Llavors hem de construir aquesta mirada i aprendre a respectar absolutament totes les lluites i totes les resistències que es puguin donar a qualsevol part del món. No només respectar-les, sinó donar-les suport, no?